Benvingudes i benvinguts a aquesta breu explicació de les oracions compostes subordinades adjectives. Aquestes subordinades són molt senzilles d'identificar, així com d'establir la seva funció sintàctica. En primer lloc, cal dir que els diferents nexes són equivalents a el qual, la qual, els quals o les quals, i que l'antecedent del pronom relatiu és explícit en la proposició principal o en la clàusula principal. De subordinades adjectives en distingim dues classes, d'explicatives i d'especificatives. Les primeres ens donen informació complementària que no és imprescindible i gràficament sempre van entre comes, i les especificatives, si no hi són, l'oració canvia el seu significat. Per exemple, explicativa, el gos que està al costat del gat normalment és tranquil. Especificativa, és la mateixa oració, però sense el recurs gràfic de les comes. Val a dir que de vegades us trobareu amb oracions subordinades adjectives explicatives en què només us trobareu amb la primera coma, ja que la segona coma serà substituïda per un punt. No passa res perquè també pot identificar-se com a subordinada adjectiva explicativa, encara que tinga només la primera coma. Quant als nexes que poden introduir les oracions subordinades adjectives són aquests. Que, el pronom relatiu que, preposició més el pronom relatiu qui, que sempre fa referència a persones, preposició o no més el pronom relatiu on, preposició més el pronom interrogatiu que, en aquest cas també fa de pronom relatiu, preposició més article més qual o quals, preposició o no més la qual cosa o cosa que fa referència al relatiu neutre. La seva funció sintàctica és de complement del nom. I anem a veure aquests exemples. La visita que m'ha fet m'ha omplert de felicitat. L'oració composta subordinada adjectiva o la proposició subordinada adjectiva que està inserida dins l'oració composta que m'ha fet té un antecedent explícit, que és la visita. Per tant, el pronom relatiu que el podem substituir per la qual. La visita la qual m'ha fet m'ha omplert de felicitat. El xiquet de qui o del qual vaig parlar-te m'ha convidat al seu poble. Vam visitar el lloc on o en el qual es va estavellar l'avió. El llibre de què o del qual t'he parlat m'entusiasma. Maria, la qual és una envejosa, va deslluir la festa. El problema del qual parles no s'ha resolt. Els alumnes han convocat una vaga, la qual cosa és veia vindre. Aprofitem aquesta subordinada, el xiquet de qui vaig parlar-te, per comparar-la amb les subordinades substantives de relatiu. Així, en aquesta oració composta, donaré els apunts a qui me'ls demane, no se li atribueix cap antecedent explícit en la clàusula principal, mentre que en la del xiquet de qui vaig parlar-te, l'antecedent hi és explícit, en aquest cas el xiquet. I així és com rau una de les principals diferències funcionals entre les substantives de relatiu i les subordinades adjectives. I amb això dono per finalitzada aquesta breu explicació. Fins al proper vídeo. Moltes gràcies. Adeu.